Últim cap de setmana de gener i arriba una cita inexcusable a l'equador de les rebaixes d'hivern. És el Firestock, que precisament aquest any podia retornar al seu format original. Aquí al meu darrere, al pavelló de la Draga, es concentren 30 estants, dels quals 20 són establiments de Banyoles. Avui parlarem amb uns quants d'ells perquè ens expliquin com ha sigut aquest Firestock i, sobretot, ens facin algunes recomanacions dels productes i serveis que podem trobar aquí dins. Si m'acompanyeu, comencem. Amb l'evolució de les restriccions per la Covid-19, a poc es van recuperant activitats que s'havien hagut d'aturar de manera forçosa, com és el cas del Firestock. La cita que reactiva les rebaixes d'hivern i concentra bons preus i oportunitats al pavelló de la Draga, recuperava el seu format amb bona salut i seguint les mesures sanitàries habituals per procurar la seguretat dels visitants. La jornada recuperava també la proposta de les últimes dues edicions d'obrir ja el divendres a la tarda, moment en què van entrar els primers clients d'un cap de setmana molt actiu. També el divendres 28 de gener es va fer la visita inaugural, en què l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, acompanyat de les regidores Gemma Feixes, Anna Tarafa i Esther Busquets i la presidenta de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, va visitar tots els estants i va donar la benvinguda personalment als establiments que havien decidit visitar Banyoles i portar-hi els seus productes. Aquest era el tret de sortida de dues jornades completes, amb les oportunitats en roba, complements, parament de la llar, esport o salut com a protagonistes. Doncs seguim aquí al Firestock. Dolors, què tal? Com ha anat el Firestock? Bé, ha anat una mica més fluixet que fa dos anys, però bé, dintre de tot, amb la por que teníem de que la gent li fes com una mica d'angoixa venir per la Covid i tal, però no, ha anat passant gent, no s'ha aglomerat molta gent, la veritat. Ha sigut més fluixet que fa dos anys, però bueno, estem contents de la participació. A més, ja vau poder obrir també ja el divendres a la tarda, que sí. Comentaven alguns, molta gent que, bueno, que ja havia sigut una arrencada bastant, bueno, sí. Que havia funcionat. Sí, la veritat és que el divendres a la tarda va funcionar molt bé, va passar molta gent, i la gent que va vindre el divendres a la tarda és gent que volia comprar. O sigui que la gent que ve el divendres, dius, aquesta ja segur que doncs que algú a compra. I sí, la veritat és que el divendres vam treballar, sí. Perfecte. Dolors, què hi trobem a l'estant teu de calçats Busquets? Ha portat sabata de dona i sabata d'home, però sí. Bueno, què podem trobar? Evidentment, de temporada d'hivern. Exacte. Evidentment, és l'estoc ja de temporada d'hivern, vale? Hi ha, com sempre, castanyer, que ja sabeu que és la meva estrella, vale? Com, per exemple, aquests models més extremats. Tota aquesta línia així més extremadeta és castanyer, doncs aquestes també. Que seria també pensat per, bueno, per festa, no? Potser sí, una ocasió sí, una mica més especial. Sí, és una mica més de vestir. I llavors tenim altres marques, com el Coronel Tapioca o Nature, i llavors doncs, hi ha una mica de sabata, hi ha també el de donar algodón, aquest tipus de deportiu que és de donar algodón, vale, això és croc, això encara és castanyer. Bueno, hi ha una mica de les marques que tenim nosaltres a la botiga, doncs hem portat una selecció de cada coseta. Com que és temporada d'hivern, suposo que els reis són aquests colors una mica negres, marrons, algun sí. Vermell morat, no? Sí, per això nosaltres ara ja ens fa una mica d'il·lusió, sempre fem un avenç de temporada del que tindrem a l'estiu, perquè ara ja fa il·lusió els colors ja de primavera, no? Però si a l'hivern, de totes formes, aquest any ha vingut molt el bordeus, la granate, que és un color que s'ha portat molt, i el mostassa. Que ja trenquem els típics negres, gris o marró, no? Vull dir, encara aquest any s'ha portat molt, ja t'he dit, aquests tons més clarets, o algun ocre, algun color més camel, i el bordeus i el mostassa han sigut estrelles, també. Sí, sí. I alguna cosa també d'estampats d'animal print, fins i tot, que això també sí. No, és tendència sempre, sí, l'animal print. Sí, també és divertit, és un saloneta, aquesta també és superxula, que porta l'adorno aquest, que aquest adorno, si a algú no li agrada, veus, es pot treure. Vull dir, bueno, mira, una mica de tot, una mica de sortit de tot.
I també tens coses per home, eh? Sí. Et demano, va, me pots fer una recomanació del que tenim? També és veritat, i anem a explicar a la gent que hem vingut a última hora, és ja el diumenge, per això no veieu tanta gent, però és perquè així també us trobem una mica més descansats i podem fer una mica de valoració. Sí, el diumenge a la tarda sempre és més tranquil, la gent doncs ve bastant a passejar, a fer el vol, però és el dia més fluixet, el diumenge a la tarda sempre és el dia més fluixet. Perfecte. Llavors, de noi... Espera, que em poso cap aquí, què em recomanaries? De noi tenim uns deportius, això és en plan més modernet, vale? Llavors, això és amb pell girada, vale? Aquests són amb pell, llavors hi ha algun tipus de sabata més casual, vale? Alguna botina, aquesta botina que per la gent que fora de look és amb palfadeta de dintre. Ah, mira, sí, i a més, bueno, és, com a botina també agafa més amunt, que també colla més el peu, diguem. Colla més el peu i és forrada pels nois que siguin fora de looks. Hi ha algun mocasí. Parlant de bota... La bota aquesta que ja només ens queda un 39, aquesta sí que s'han venut tot. Llàstima, jo sóc un 43. Aquesta ja només me queda un 39. Igual que els mocasins ja queda molt poqueta cosa. D'aquestes també, s'han venut molt bé, perquè a més no pesa gens, no pesa res. I és un mig-mig, no és ni llomol de reclar, ni és una línia d'esportiu. I és un mig-mig. I llavors hem portat també alguna línia més de vestir. Això per als nois que van en traje... o que han d'anar a treballar vestits... O si ens hem de casar. Exacte, bé. Per casaments, per festes, exacte. Llavors hi ha la bàsica, que és una línia italiana, que és una línia més punxeguda, vale? I és una pell doncs, molt maca. Això és una línia més de vestir. Perfecte. Del 43 que tens, Dolors? Què queda? 43, te queda això de vestir. Sí, però no tinc previst anar a un casament, eh? M'agatxo. Aquestes encara en queda alguna. Bueno, escolta. Sí. Aquesta em penso que amb negre queda un 43. Ah, t'he posat en un compromís, eh? Sí. I poder, no sé si d'aquestes. No sé si d'aquesta queda alguna. Però no, s'ha venut bé. La veritat és que de senyor no havíem portat mai gaire perquè era molt més línia de senyora i també ens ha sortit. També ens ha sortit bastant bé. Sí, sí. Molt bé, per tant, com a conclusió, valoració d'aquest retorn del Firestock, positiva, sobretot. Sí, sobretot sí. Perquè ha vingut gent i sobretot perquè s'ha pogut fer. Que portàvem l'any passat que no es va poder... Es va fer el Forestock com a alternativa, però aquest format de reunir totes les botigues, hi ha més caliu, hi ha més vida. Sí, sí, sí. Jo crec que el format es havia de recuperar. És l'única fira que s'ha fet en tota la província, vull dir que això també ha sigut un punt a favor, perquè ni Girona, ni Figueres, ni Olot no han fet fires, vull dir, la primera l'hem fet aquí, vull dir que això també és un gran què, que la gent s'animi, que no passa res, que hi ha tot l'aforament, es controla tot i que la gent no tingui por, perquè és que hem de normalitzar la situació, perquè és que si no pararem tots plegats una mica bojos. I la valoració és bona, jo sempre dic que el que es fa aquí a Firestock, evidentment, no ho faríem ara a la botiga, perquè és una temporada ja molt acabada, vull dir, ja és final d'hivern, encara no tenim col·locat el d'estiu i són un final de mes de gener i un febrer que són molt morts, són dos mesos que realment no es fa gaire res i val la pena perquè almenys tu treus gènere i acabes de arrodonir la temporada. Perfecte, Dolors, doncs seguim voltant una mica i veient una mica aquestes valoracions i fer el xafarder una mica de què tenen els diferents estants. Exacte, molt bé, perfecte, moltes gràcies. Doncs ja som amb la Lídia d'Arisma. Lídia, què tal? Em sembla que és la primera vegada que veniu al Firestock. Com ha anat l'experiència? Bueno, una experiència superagradable. A mi moure'm una mica així amb aquests ambients també m'agrada sortir una mica del que és la monotonia del centre. I bueno, i sempre veus una mica més la gent i bueno, és diferent, però bé. Molt bé. Bé. I a part dels productes, que ara en parlarem i ens demanem alguna recomanació petita, aquí podríem fer una cosa molt, molt diferent, que és venir-nos a fer diferents tipus de massatges, eh? Sí, ara en aquesta fira, com alguna... Bueno, l'hem plantejada una mica de cares a que la gent pugui provar doncs, els tastets que fem, no?, en el centre, els massatges i així. I ara per fires ens doncs, hem fet 15 minuts de massatge a 13 euros, que és una cosa molt mòdica perquè la gent doncs, pugui provar-ho tothom. Quins massatges fèieu, per exemple? Pues hem fet tastets de reflexoteràpia, hem fet molts de cervicals, que la gent està bastant
tensionada i està bastant acumulada, suposo, amb tota la situació. I craneals també n'hem fet per una mica per relaxar. I facials també n'hem fet. O sigui que realment els massatges, fèiem massatges fàcils de poder fer aquí a la fira, no? Uh-huh. I també una mica ràpids, no? De manera que, podies venir aquí, fer les teves compres i trobar aquest moment per relaxar-te. Sí, sí. Després de la passejada i després d'haver fet les compres, un cop ja acabes, o abans de començar fer les compres relaxadament. Clar, i si marxes carregat, almenys que com a mínim, per exemple, el cervical ja et serveixi, no? Exacte. Els peus, que hem alliberat bastanta tensió dels peus, i també una mica el que és de l'esquena, vaja. Per cert, la veritat, hem tingut molt d'èxit. Anem a fer una mica de pedagogia, perquè moltes vegades no hi pensem a cuidar-nos, amb els massatges o en general amb aquests productes que ens poden ajudar realment, perquè en el dia a dia estem tots tensos, tenim, a vegades problemes o situacions que fan que el nostre cos se'n ressenteixi una mica. Per tant, és important potser a vegades pensar en dedicar-nos una estona a nosaltres. Evidentment. I és una de les principals accions que podem fer amb nosaltres mateixos. Un massatge sí que pot ser per descontracturar, que tens una contractura muscular, però de la manera que treballem energèticament per desbloquejar una mica l'estat emocional en què te trobes. Et pots trobar cansat, et pots trobar una mica agobiat, amb ganes de que arribi la primavera, perquè estem una mica ja tots entre una cosa i l'altra, al límit. Un massatge t'allibera, et neteja i et purifica. I la veritat, és un punt per pensar una mica en fer-te poc o molt. A partir d'uns 20 minuts de massatge ja et canvia la sinergia, o sigui, ja et canvia una mica tota la manera de veure-ho i et trobes molt més bé. Però 20-30 minuts ja realment es pot notar una gran diferència. Perfecte. Tenim aquí tota una sèrie d'articles. Jo et demanaria una cosa, Lídia, a veure què ens recomanaries a mi de tot això. Primer de tot, et recomanaria els 15 minuts de massatge. Primer, no? Això sí. Sí, perquè també anar cap aquí, cap allà, amb la televisió, amb l'estrès, sí. També t'aniria, més que fantàstic. Sí, jo crec que el cervical, més aviat. Sí. I després, el que sí que te recomanaria és, intentar fer una bona higiene diària de la pell i una hidratació. Val? Si no es fa res i no estàs acostumat a fer-te gaires cosetes, correcte, tampoc fa falta fer 10 passos o així, no? No, però un mínim, no? Exacte. El principal és una bona higiene i una bona hidratació o nutrició, depèn del que necessiti la teva pell. Va. A partir d'aquí, després... Que això és recomanable tant a homes com a dones. Ho dic perquè a vegades potser els homes tendim una mica a deixar-ho més en un segon pla o no pensar-hi tant o no tenir-ho tant en compte, i realment al final la pell tots ens l'hem de cuidar. És que tots tenim la pell, i la pell és un dels organismes més grans que tenim en el nostre cos i no la valorem com a tal. I realment hi ha el factor fred, hi ha el factor sol, hi ha el factor falta d'alimentació. Nosaltres mengem per viure i ens oblidem que la pell ha de menjar també per poder-la estar i per poder estar en perfecte estat. Com a mínim la neteja i una nutrició o una hidratació, depèn del que sigui el tipus de pell, però sí que hi hem de pensar-hi. Perfecte, doncs Lídia, moltes gràcies per aquests consells que ens emportem i recollim, i evidentment que no només estàs aquí al Firestock, sinó que et podem venir a veure sempre que vulguem al Centre Arisma. I tant, a la plaça dels Torers, al centre de Banyoles i, amb moltes coses, perquè també tenim programacions de fer tallers i formacions, que ara sí que s'ha aparcat una mica, però amb ganes de tornar-ho a tirar endavant. Perfecte, Lídia, doncs moltes gràcies. Super, moltes gràcies a vosaltres.
Doncs un altre dels establiments ja clàssics, Miquel, del Firestoc, és Pòdium, Miquel Duran. I jo sempre veig molta gent acumulada, especialment en aquesta zona que estem ara, que és la zona de les esportives, que hi ha la gent, jo crec que ja espera el Firestoc per venir a buscar les esportives. Sí, sí que passa una miqueta això, eh? Normalment sempre portem primeres marques i la gent aprofita doncs, a veure si troba la seva talla i comprar-ho una miqueta millor que durant la temporada, eh? Sí, sí. Com ha anat aquest any, aquest Firestoc, aquest retornat Firestoc després de la pausa obligada de l'any passat? Bé, a veure, podríem dir que dintre de tot ha estat prou bé. A veure, no ha sigut una gran aglomeració de gent, la gent també estem en una situació una mica complicada, que la gent els hi fa una mica de por sortir, anar a llocs on hi ha molta gent, ja sabeu com estem, no? Però tot i així jo crec que podem dir que ha sigut correcte i ja haguéssim signat abans de començar el Firestoc. Ja preveiem que seria complicat doncs, tenir una gran afluència de gent, però no està malament. El Firestoc sempre marca l'equador de les rebaixes en general també aquest any, com estan sent? Perquè també és una de les altres rebaixes que són més normalitzades ja després de 2 anys que no van acabar de poder ser com havien de ser, diguem-ne. A veure, les rebaixes actualment ja no són com eren abans. Abans la gent esperava el dia exacte de les rebaixes, tothom i tots els centres comercials començaven el mateix dia, i la gent s'ho esperava, i ara durant tot l'any s'ha desvirtuat una miqueta les rebaixes perquè la gent que vol comprar alguna cosa troba ofertes en qualsevol època de l'any. Però la rebaixa en si sí que ja val la pena, funciona, però no és com abans ni molt menys. Quel, jo ara que ja que sóc aquí, vull aprofitar una mica la vinentesa, què em recomanaries dels articles que et queden? Perquè clar, ara ja la gent ha passat fort a fer les seves compres, però què em recomanaries? Jo faig un 43. Molt bé, amb això no tinc prou. Què necessites més? Necessito saber per què les necessites, les esportives. Home, jo pel dia a dia, molt esportista no soc. A veure, sí, camino molt, però molt esportista no. A veure, pel dia a dia, podríem dir que qualsevol sabatilla esportiva pot servir. Pots anar amb una sabatilla de córrer per anar a caminar, pots anar amb una sabatilla més casual també, o inclús sabatilles que no, més específiques d'altres esports. Per tant, per el dia a dia podria funcionar qualsevol d'elles. El normal és anar a buscar comoditat i, no sé, per buscar comoditat podríem trobar bike, tipus running, molt lleugeres, amb càmera d'aire, amb amortiguació, per tant, una sabatilla que va molt i molt bé per córrer, evidentment va molt i molt bé per caminar. Clar. Però no hi ha cap problema, aquesta podria ser una. Hi ha productes una miqueta més urbans, ja no tan específics per fer esport, sinó per el que deies tu del dia a dia, tipus coses així. Per anar a perseguir la notícia van bé, aquestes, també. També, evidentment. Si surt una cosa d'última hora, també ens ajuden, eh? Has de córrer força a vegades. A vegades sí, eh? Ja diria bé tenir una bona esportiva. Va, doncs ens agafem aquest parell d'idees i també no ens oblidem de la roba d'esport, que si m'acompanyes també teniu bastanta selecció de roba d'esport d'hivern. Sí, sí. Aquí bàsicament portem molt el que és sportwear, el que es fa servir per portar el dia a dia, per anar còmode, per anar al col·le, tot això, suaderes, pantalons de xàndal, peces de brigar una miqueta més, però aquí diríem que no porto gaire res d'allò específic per fer esport. Samarretes molt tècniques o coses així molt tècniques, no en portem. No, més del dia a dia, no? Que pugui ser una mica per tots els públics, exacte, per dir-ho d'alguna manera. Per brigar una miqueta més, una miqueta menys, però molt portable, però sense ser res específic per a cap esport concret. Perfecte. En tot cas, bueno, aquí és un tastet i, evidentment, recordem que després del Firestoc encara ens queda un mes de vacances, per tant, encara podem venir a veure... No, de rebaixes, vacances no crec, De vacances no, de rebaixes. No sé per què he dit vacances, ara. Bueno, perquè les deus necessitar. No, perquè és molt festiu, això del Firestoc, i ja sembla que... No, això volia dir que queda un mes de rebaixes encara i que podem aprofitar encara per venir a buscar aquestes últimes rematades de rebaixes a Pòdium, eh? Evidentment, a Pòdium tenim molta més cosa del que portem aquí, que ja és un tastet i... I ja tenim molts altres productes més específics d'esports diferents, d'esquí, amb unes grans ofertes amb esquís, per exemple, que ara és una bona temporada. I tant. I que ara val la pena i tenim ofertes molt bones. I a part també de coses d'esport, per anar a córrer, per fer bàsquet, per futbol... Tenim una miqueta de tot encara. Perfecte, doncs amb aquest missatge ens quedem, que podem visitar Pòdium sempre, que vulguem. I tant, benvingut sempre. Sí, molt bé, sí. Moltes gràcies, Miquel. Molt bé, gràcies, vinga, gràcies.
Un dels avantatges que té el Firestock és que tenim totes les botigues allà mateix, eh? No ens hem de voltar. Bueno, Trapelles és fàcil perquè la tenim al centre de Banyoles. Al centre de Banyoles, i avui doncs la tenim aquí, ja ho veieu, aquí exposats i esperant a tothom que vingui. Molt bé, quina valoració en fem d'aquest Firestock? Positiu. Feia una mica doncs, de por amb, jo què sé, amb totes aquestes normatives del Covid i així, però bueno, ha anat molt bé. La gent potser no ha sigut tan concorregut com l'any passat o fa dos anys, però bé, bé, estem contents, és positiu el resum. Estic contenta de tot el resultat. I estem a l'equador de la rebaixa, Rosi, i encara ens queda un mes de rebaixa. Hem fet un mes i ens queda un mes. Correcte, de rebaixes. Sí. Com estan anant també aquestes rebaixes, que també han recuperat una mica més de normalitat que l'any passat? Sí, no, bé, com sempre. Els 15 primers dies més moviment, després tranquil·let, i ara ens ha vingut el Firestock, que ens ha altre cop doncs, com mogut, motivat una mica la gent a moure's i a comprar. Sí, sí. Perfecte. Estem veient que, déu-n'hi-do, la varietat d'articles que has portat. I jo et demanaria una cosa, que si pots fer alguna recomanació, alguna cosa destacada del que tenim aquí. No per mi, evidentment, perquè ja he superat l'edat, eh? Jo ja. Bueno, no et pensis, potser encara trobaríem alguna cosa, eh? Sí, alguna talla, perquè els adolescents que són molt espigats, eh? Sí, no, alguna talla sí. Home, però de peces ara... així que diguis, mira, aquesta destaca, o aquesta tinc molta sortida, o aquesta, mira... A veure, el que ha tingut més sortida, de suadores, samarretes i així, però jo ara doncs, t'aconsellaria una samarreta, que d'aquí poc doncs, ja farà una mica de calor, i com que l'estiu sempre normalment ja ve la samarreta màniga curta, doncs ja la tens per aquest mes i mig de febrer, de març, abril, que no fa tanta calor. Vull dir, jo ara te recomanaria una samarreta prima. Vale, i en tenim alguna per aquí que me puguis tant, ensenyar? Tant. Mira, clar, home, a veure, és que hem de vendre, eh? Ah, una samarreteta així, mira, que és igual, que... Aquesta és petita, aquesta no, tia. No, aquesta no, eh? Aquesta no. Però veus, vull dir, jo ara això, doncs, sempre dic cosetes que no siguin molt gruixudes, perquè així, doncs... Les podem aprofitar ja ara aquest mig temps, que en diem, eh? La pots posar ara i fins març, abril, i fins i tot maig, perquè a vegades el maig encara ens fa fresqueta. I si més no, amb alguna cosa a sobre, no? Que aquelles hores més, al matí i al vespre, podem posar alguna cosa a sobre, i les hores del migdia, eh? Has vist? Sembla que ja en saps i tot, eh? Poder sembla, però només ho sembla, eh? No, jo això, després l'altre, doncs ja una dessuadora i agafar-la una miqueta més grosseta, doncs perquè ja te serveixi per l'any que ve, però així, jo ara et diria, agafa cosetes de mig temps, del que tenim aquí de mig temps, que ho aprofitaràs un parell de mesos o tres més encara. Perfecte, i suposo que ara ja amb ganes, encara queda una mica, però amb ganes ja d'arrencar aquesta nova temporada, en pots fer un destacat, un petit avançament d'alguna cosa que puguem veure aquesta temporada primavera-estiu? Home, ja ens ha entrat alguna cosa, eh? Poqueta cosa, però ja ens ha entrat. Què t'haig de dir? Que estic enamorada de tota la col·lecció? És que de veritat que... Tot... Però és una bona manera de vendre-la, sí. Que ja la vindrem a conèixer en profunditat. Eh? Espero que sí, ja us ho diré quan estigui tot a punt, perquè bueno, queda, realment és molt maca. Bueno, potser del que ha entrat, que jo ara recordi, així és un color com verd, una varietat de verds, diríem, venen, i blaus. Vull dir, que els verds ja apuntaven una mica maneres la temporada passada. Correcte, eh? Doncs ara continua així el verd i, bueno, queda maco. Però ja et dic, jo enamorada de tota la col·lecció, això sí que us ho dic de veritat, perquè conforme va entrant se m'obren els ulls, perquè dic que va... Doncs ens quedem amb aquest petit avançament, et vindrem a veure per veure més en detall aquesta col·lecció i mentrestant recordar a la gent que més enllà del Firestock ens queden encara uns dies més de rebaixes. De rebaixa, tot aquest mes de rebaixes i ja sabem després, acabem el dia que acabem amb les gangues al carrer i després sí, després ja tota la botiga nova, que és nova, diríem gènere nou, la col·lecció nova, que ens fa també, ens ha fet il·lusió la d'hivern i ara ja ens fa il·lusió la d'estiu. Perfecte, doncs moltes gràcies, Rosi. Gràcies a vosaltres, només faltaria.
Doncs seguim voltant per aquest pavelló de la Draga, carregat d'oportunitats i d'ofertes, i som a Dara amb l'Ester. Què tal, Ester? Molt bé, molt bé, molt bé. Com ha anat aquest Firestoc? Doncs mira, ha anat força bé. Jo personalment trobo que ahir va ser un dia molt bo. Amb les circumstàncies que estem passant, potser jo venia amb poques expectatives i la veritat és que m'ha sorprès per bé. Per bé, molta gent, ganes de comprar, bueno, està molt animat, molt bé, la veritat que molt bé. També és una iniciativa que revitalitza una mica les rebaixes, que van començar just després de Reis, portem un mes més o menys, i ara això també ens ajuda una mica a incentivar aquest producte de temporada que ha quedat. Recomana'm alguna coseta, clar, per mi no, però evidentment a Dara tenim roba de dona, però què és, alguna peça que destacaries o que ha tingut sortida de les que tinguis per aquí que ens la puguem ensenyar? De les que tinc per aquí, mira, el que molt ha vingut a buscar la gent, no me'n queda cap amb el color que realment volien, però és l'armilla. L'armilla llarga ha sigut una de les peces que la gent l'ha vingut a buscar més, perquè és una peça que potser és de molt bona aprofitar per les rebaixes, perquè és una peça que no solen ser massa barates, llavors per rebaixes ens la troben amb un descompte molt, molt correcte i molt bé, és de molt bon aprofitar. Llavors, l'armilla llarga, jo aquí a casa meva, la veritat, és que m'han volat gairebé totes, amb negre, amb altres colors que he tingut, hores d'ara ja no me'n queden. I ens van molt bé per combinar-les amb peces que ja tinguem, l'armilla, sí, no? Que, per exemple, de fet, aquí com a exemple, la combinem amb un jersei. Jo hi he posat una jaqueta perquè doni la sensació de més abric, com que fa tanta fred i tal, doncs ara potser seria més temps de portar-la amb una jaqueta, amb un anorac, primet entallat i després l'armilla pel cim. És una peça que es pot aprofitar molt durant el temps perquè, depenent del temps que fa, doncs l'armilla o la carregues més o menys de sota. Que no fa tanta, no sé, entrant a la primavera, una suadera primeta i l'armilla, que fa més fred, una jaqueta més gruixuda i l'armilla. És una peça molt, que la pots fer utilitzar molt de temps i està molt de moda i tot ajuda. Perfecte. A més, l'armilla, ara ens ho dius, que està molt de moda, que la podem combinar molt, perquè, de fet, una de les coses que normalment està bé que puguem aprofitar quan fem les compres és fer-les amb cap, no? I buscar peces que siguin molt, molt combinables i que els puguem barrejar per crear diferents estils. I això va molt bé en botigues com la teva, perquè precisament el perfil de peça és molt d'aquest tipus, no? Molt versàtil. Ah, exactament. Vull dir, jo el tenia multimarca i diversos estils, és això, és una peça molt versàtil, perquè tant la pots fer servir com per arreglar una mica, anar una mica vestida i que l'armilla et faci d'abric, com per anar a la neu un dia a caminar. I pots, canviant el conjunt que tu hi portis a sota, doncs l'armilla pot ser més funcional o pot servir-te d'abrigata quan has d'anar més o menys arreglat. I a banda de l'armilla, per exemple, veig aquí algun jersei o així. Va, fem alguna recomanació abans d'acabar l'entrevista, alguna idea, perquè recordem que a banda del Firestoc, evidentment, no podem venir a veure la botiga, que encara queden dies de rebaixa. Evidentment, i tant, i molt bon preus i peces molt xules. Sí, sí. Vale, va, què ens recomanes, per exemple? Va, d'aquí mateix. Llavors, això, el jersei, l'oversize, que es diu, perquè ara es porta tot molt gran, però curt. O sigui, el tipus de jersei, molt gruixut, molt ampli, molt, però curtets. Per què? Perquè es porten o pantalons alts, es porten... Llavors, un jersei curtet, amb una faldilla alta i estreta, amb un pantalon més alt, sempre es senta molt millor que no pas que un jersei llarg, perquè veus molt recte i tal. Doncs això és una de les peces també que estan molt, molt, molt de moda ara, que és això, un jersei superampli, oversize, però curt. Però curt, està bé. A més, amb aquesta textura, que també... Sí, que, bueno, sí, que està... bueno, i llanes, sobretot, esclar, jo els jerseis que tinc són... Tots porten força llana, M'agrada que abriguin i jo sempre ho dic. És el que toca ara l'hivern. Perquè hi ha jerseis molt macos que no són efectius. És veritat. Doncs jo sempre dic, és un jersei molt bonic, però efectiu també. O sigui, que abriga, que és un jersei que fa de jersei. Amb disseny. Amb disseny, perfecte, Ester. Doncs ja hem vist alguns exemples. De... Gràcies per atendre'ns. I ens anem veient més enllà del Firestoc per Banyoles. I tant que sí, molt de gust. Thank you.
Doncs un altre dels estants que està molt ple de gènere d'aquesta temporada és el de Comalati Generació 5. Josep, com està anant aquest Firestock? Bona tarda, Jordi. Bé, estem molt contents perquè no pensàvem poder estar aquí amb els contagis de Covid que hi ha hagut. S'ha pogut fer, ha passat molta gent, molt escalonadament, la gent s'ha trobat segur comprant aquí dintre i crec que la valoració és positiva. I crec que l'any que ve repetirem i els propers també, a ser por. Clar, la iniciativa també de reunir tots els establiments també en un mateix punt, al final també fa un efecte crida que posa fàcil a la gent poder això, trobar les ofertes. Això, Jordi, en el fons és com un mercadillo. La gent no té tanta obligació de comprar, miren, toquen, remenen i, bueno, i si els agrada ho compren. I realment hem fet bones ventes i molt millor que la botiga. Aquest cap de setmana estem molt millor aquí que no dintre de la botiga, segur. Perfecte. Veig que heu portat una mica de tot. Sí. Suposo, evidentment, peça de temporada, perquè estem a les rebaixes. Sí. Què ens pots destacar? O quines peces, per exemple, o tipus de peça ha tingut més sortida? Doncs aquí jo crec que la peça que m'aniré a casa més bon record ha estat els plomons, tant d'home com de dona. Hem tingut, si veus allà penjats, hem tingut plomons... Sí, que... si vols acostem-hi, sí. En Roger ens acompanya i els veurem amb més detall. De fet, els plomons ja són un clàssic, que és un tipus de peça que sol tenir èxit. Sí, veus, aquests plomons de noieta pues, s'han venut molt bé, perquè són peces lleugeres, ara estan amb un descompte important i la gent ha aprofitat, bueno, inclús m'ha vingut gent d'Olot, de Girona, que, bueno, que no han vist la marca aquesta del Jot, amb noia, i els preus que hi hem posat, com a últims dies i les rebaixes, doncs, bueno, ho han comprat. Realment ha estat el que hem vengut més bé d'aquesta fira. També hem vengut jerseis, bluses, de noia, noi... Però jo crec que la prenda de destacar ha estat els plomons. També tenim els d'Ecoalf, que és el plomó que està més de moda ara, també, que són ecològics, en el sentit de que ho fan en plàstic reciclat. També hem tingut bastanta bona sortida. Jo crec que la prenda estrella d'aquesta... I també, clar, s'ha de dir tot, portem ja 3 setmanes amb molt de fred i la fred ha ajudat. Clar, també és veritat, la gent ara veu més necessàries aquestes peces. Sí. Et volia demanar una cosa, ja que estem aquí, si em podies fer alguna recomanació per mi, així ja que estem aquí, què em podria recomanar? Tu, sí, què em podries recomanar? Bueno, va, som-hi. Ara t'he posat en un compromís, eh? Això no estava preparat, eh? Ja, amb en Jordi... Ara... Mira, anem per allà que... Sí, anem cap aquí... Fem coses no preparades, però sempre tenen recursos. Aviam. Tu, Jordi, te donaria un plomó del Reply, que és de color com granate bordeos. Mira, te'l poses i tot, jo t'aguanto un micro. Carai. Jo t'aguanto un micro i te'l poses, a veure com te queda. Prova. És un plomó que no pesa res, és tot pluma natural a dintre. Abriga molt i ara està amb un 40% de descompte. Home, realment, i a més és... No, te queda bé, Jordi, sí, Amb el pantaló que portes i jersei, te queda molt bé. Sí. Roger, també ho veus bé? Sí? Pues va, fet. Doncs mira, et diré que me'l guardis i quan acabem el reportatge doncs ja te'l vinc a recollir. Sí? No, sembla bé? Compres a bon preu perquè estem a la fira. Clar. Aprofito, Jordi. Doncs mira, aprofitarem de veritat, eh? Josep, gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Bona tarda. Doncs seguim fent la ruta i ha arribat el moment de fer una parada en el camí, que diuen, i per fer aquesta parada en el camí, en el bar. Avui no et trobem el trobador, et trobem al pavelló de la Draga, al Firestock. És la sucursal del trobador, en el Firestock. Exacte. Com ha anat aquesta experiència? Bé, ha sigut divertit, perquè bueno, era una mica el fet de dir, va, doncs, participar en el que és el Firestock i el que és, bueno, el comerç de Banyoles, i per això ens feia una mica de gràcia de dir, va, anem a fer, bueno, a ser-hi aquí amb el trobador, a part que així molta gent que no el coneix, doncs també... Clar, també és una manera també de conèixer-lo i de descobrir-lo. Exacte, vull dir, de donar-te a conèixer i de molta gent, va, i sobretot com que hi ha gent que venen de fora de Banyoles, doncs també t'ho descobreixen. Quina proposta feies? Què podíem trobar aquests dies? Mira, fèiem, bueno, com que nosaltres fem frankfurts, però ara sobretot fem molta crep bretona i crep normal, doncs hem portat i fèiem creps, sobretot creps normals, la crep bretona, que és la de farina de fejol,
Llavors també hem fet Frankfurt, que és el que podíem fer aquí, perquè aquí no, no hi ha condicions per fer massa cosa més. Llavors doncs, hem adaptat una mica el que podíem fer aquí i hem fet això. I a mi m'han dit també que han aprofitat molta gent de les pròpies botigues, dels establiments, per fer una escapada, no?, i venir aquí a fer un cafè, berenar, sí, a dinar... Vull dir que l'idea era aquesta, quan vam proposar aviam de fer alguna cosa, algú que ho volia fer, quasi més que res per donar servei doncs, aquí a la gent que està treballant, no? I a més ha anat bé perquè realment aquí feia fred i doncs, els cafellets i els tallats i tot això doncs, ha anat bé perquè la gent que està tantes hores aquí doncs, pogués almenys prendre 5 minutets alguna cosa i estar més calent. Perfecte, Jordi, doncs moltes gràcies per portar aquest apunt gastronòmic en el Firestock també. Molt bé, molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs ens hem calçat bé, ens hem vestit bé i també ens hem de cuidar i també podem fer exercici i per això tenim la gent de Triops, que com cada any puntuals aquí al Firestock. Pim, com està anant aquest Firestock? Bé, molt bé, la veritat. Bueno, que com diu, sí, intentem sempre tenir presència doncs, a les fires de Banyoles i bé, bueno, estem contents perquè la gent doncs, sempre, doncs, és sempre agraïda, no? Si més no, a participar en el sorteig, que els oferim doncs, participar en un sorteig i, bueno, i també escoltar-nos, no? Que sempre tenim propostes agradables i propostes divertides perquè puguin fer. De fet, aquest any el que estem presentant doncs, és el nou concepte aquest Smart Fitness Club, no? Amb aquesta nova dinàmica poder més personal i sobretot amb aquest canvi d'aires que li hem donat en el gimnàs i contents perquè la gent bueno, els està agradant el projecte. A més, ara és el mes de gener, que és el mes que moltes vegades fem bons propòsits i és un bon moment per començar a pensar en fer exercici i en pensar en fer salut. Sí, sí, com dius, bueno, ja ens toca que vingui un bon moment perquè venim ja d'una ratxa de mals moments i sí, per sort aquest gener sembla que tot està més o menys controlat i a part, doncs, ve també el fet de que el gener per si sol doncs, ja és un mes agradable per començar el gimnàs i sí, sí, la resposta de la gent és bona. I aquests dies ja heu estat fent una mica de promoció especial per la gent que venia i s'acostava aquí al Firestock i us descobria o us redescobria amb aquest nou concepte. Exacte, sí. El que estem fent doncs, per acabar d'animar ja la gent aquest mes de gener doncs, que comenci a fer l'última empenta, no? El que estem fent és un descompte molt important a la matrícula, estem fent un 50% de descompte i a més en aquest descompte a la matrícula hi afegim el 50% de descompte del mes de febrer. Home, doncs realment val la pena. Estic veient que a més heu portat bastants elements del gimnàs i ara volia demanar, puc provar alguna cosa de tots aquests elements que hi ha per aquí? També t'he de dir que jo al gimnàs, o sigui, soc nivell menys 1, no 0, menys 1, no sé per què serveix la majoria de coses d'aquí. Hi ha alguna cosa que pugui provar ara així ràpid en l'entrevista? Oh, em fa il·lusió que després de tantes vegades veure'ns, no?, que t'hagis animat per fi a provar alguna cosa i tant. Mira, de fet, m'encantaria que provessis aquesta airbike. Vale, a veure, ja, expliquem també una mica què és i com funciona i com ens ajuda, també, eh? El mateix fet, venem-la. Aquesta bicicleta, sobretot, el que fa és optimitzar el temps. És a dir, no és com una classe de bici on totes les sessions donen una hora, sinó que aquí es treballa a nivell d'intervals d'intensitat, intervals de velocitat. A part, aquesta bicicleta el que fa és estimula tant a nivell de tren superior perquè mou els braços i a nivell de tren inferior perquè mou les cames. I la gràcia d'aquesta és que quan més resistència li dones, més resistència et torna. Vale. I per tant, bàsicament, si no et fa res, et donaré ara el micro i tu em vagis indicant què ets de fer. Eh? Vale. A veure, jo m'assec, no? Jo m'assec. Exacte, t'asseus. Vale. En aquest cas, poses les mans, els peus exacte en els pedals, vale? Les mans en el d'això i aquí a partir d'aquí has començar. Vale? Perfecte. És important, doncs ara, molt bé, la part d'escalfament està superada i ara el que hauríem de fer és un interval de 7 segons fort, per exemple. Ara fes un canvi de ritme fort, 7 segons, 5 segons, 3, 2, molt bé. I ara vindria un descans de 20 segons i tornaríem a fer 5 segons fort. I et va acompanyant, eh? Veig que el moviment dels braços, diguem-ne, et va acompanyant. Exacte. Perquè sigui sincronitzat amb els peus, sí, no? Sí, sí, fa que treballis aquests intervals de velocitat, aquestes pulsacions altes, i, bueno, i al final el que la gent vol és guanyar aquesta capacitat
pulmonar i aquí s'aconsegueix de sobres. I això, ara, si ho féssim, estiguéssim al gimnàs i ho féssim seguidament, quants intervals d'aquest de canvi de ritme hauríem de fer, per exemple, en una sessió, en un entrenament normal? Diguem. En aquesta estació serien 2 minuts, probablement faríem diferents intervals de 10 segons intensitat alta i baixaríem 30 segons intensitat moderada baixa per tornar a fer 10 segons d'interval d'intensitat alta i fins 2 minuts, perquè més de 2 minuts ja no ens aniria bé. I a partir d'allà, després treballaríem a nivell amb kettlebells, treballaríem amb barres, treballaríem amb el trineu... Clar, això formaria part d'un circuit, per entendre'ns, de diversos exercicis, i aquest seria un dels exercicis. Exacte, una estació del circuit. Perfecte, sí, sí. Doncs m'ha agradat fer la prova aquesta, eh? No havia provat mai, no és molt de mèrit perquè el tema gimnàs, els coses com són. Gràcies, Pim, i animem a la gent doncs, que aprofiti i s'apunti, faci salut, i especialment que descobreixi aquest nou concepte de salut i de gimnàs que ens proposeu des de Triops. Molt bé, moltes gràcies. Comprar i visitar el Firestock d'aquest 2022 tenia premi, tenia doble premi, de fet. Les persones joves podien optar a 5 vals de 20 euros si es feien o ja tenien el carnet jove de Banyoles. I tota la gent que ha fet les seves compres, en fer la compra, se'ls entregava una butlleta que podien omplir i dipositar dins d'aquesta urna. El sorteig s'ha fet al final del Firestock i s'han repartit 3 vals, un de 300, un de 200 i un de 100 euros. Un home innocent ha escollit les butlletes guanyadores. Això va passar a les 8 del vespre del diumenge 30 de gener, moment de posar punt i final del Firestock. Abans, però, tocava sortejar fins a 8 vals regals per un import total de 700 euros en les dues campanyes que hi havia en joc. Primer es van sortejar els vals habituals amb els que es premien les compres als establiments del Firestock, un valor afegit que suma els avantatges de cada botiga. Així, per cada compra es podia omplir una butlleta per guanyar 300, 200 o 100 euros. Les butlletes escollides a l'atzar van fer que el premi quedés repartit dins i fora de la comarca. L'associació sabeu que això ho solem fer-ho, com dius tu, d'aquests vals regals, que són 600 euros, que el bo és perquè aquests 600 euros doncs, tornaran a el que són els comerços de Banyoles, que això també és un gran què. A més, a la gent li fa molta il·lusió, no? Que dius, ostres, me toquen 100 euros i me'ls puc gastar a qualsevol dels establiments associats de Banyoles. El sorteig normalment ens dona una mica, no? Una radiografia de la gent que ha passat a la fira, no? I casualitats o no, això no, ha passat molta gent de Banyoles, tenim un premi de Banyoles, ha passat molta gent de comarca, tenim un premi de comarca, i ha passat també molta gent de les comarques gironines, no? Des de Blanes a Olot o Torroella de Montgrí, que precisament doncs, el premi principal, el gros de 300 euros, se l'han portat a Torroella de Montgrí. Torroella de Montgrí, Serinyà i Banyoles. Doncs bé, vull dir que molt bé i molt contents de poder donar doncs, aquesta oportunitat doncs, a la gent de l'entorn, no? De Banyoles i de l'entorn proper. Després del sorteig es va contactar per telèfon amb les persones premiades i aquesta primera setmana de febrer podran recollir els seus premis. Per facilitar el repartiment de les compres, a més, disposaran de vals d'imports inferiors per poder-los adaptar al que necessitin. A continuació es van sortejar 100 euros més en forma de 5 vals entre les persones que es van donar d'alta el carnet jove de Banyoles, una proposta que promou el consum cultural i comercial de proximitat entre el públic jove oferint avantatges i descomptes en l'accés a productes, serveis, equipaments o espectacles. Per als joves de 14 a 30 anys tenim aquest carnet que poden gaudir d'avantatges en l'àmbit d'arts escèniques, en l'àmbit de cultura, espectacles de la ciutat, d'equipaments com poden ser museus i després de l'oferta de comerç i intentem també incorporar restauració. I llavors la idea és aquesta, no? Una mica doncs, que els joves tinguin una mica més capacitat de poder fer aquesta despesa en el comerç de Banyoles i alhora també que hi hagi aquest retorn en el comerç de la ciutat. Doncs la veritat és que la valoració és totalment positiva. Hem fet 29 altes noves en el carnet jove en quant a joves participants i també s'hi han adherit a 2 comerços més de la ciutat. Per tant, que la valoració la fem totalment positiva. De les altes, majoritàriament són gent de Banyoles, però també tenim joves de comarca. També hi ha alguna nova incorporació entre aquests 29 de joves de la comarca. I d'aquests 29, 5 han sigut, 5 són de Banyoles, que han sigut premiats amb aquests vals de 20 euros que hem repartit.
Abans de tancar portes, des de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme i l'Ajuntament valoraven el desenvolupament d'una edició atípica, on ha estat possible el retorn del Firestock al seu format habitual dins el pavelló, malgrat la Covid-19, i s'ha promogut l'ampliació del nombre d'establiments de Banyoles que han participat a la iniciativa. La valoració és positiva, tot i que ha sigut un Firestock estrany, no? Vinguent de la situació de la pandèmia que tenim. Hi ha hagut gent, però no hi ha hagut la quantitat de gent que estàvem acostumats a passades edicions. Però bé, parlant ara una miqueta amb els expositors, tots marxen força contents, del resultat que han obtingut, tot i que tots, o sigui, coincideixen a dir que al llarg d'aquests 2 dies i mig l'afluència de gent ha sigut inferior respecte a anys anteriors, però en alguns casos, inclús, o sigui, tot i que hi ha hagut menys gent, l'impacte econòmic, molts pensen que ha sigut igual i fins i tot en algun cas superior que respecte a fa 2 anys. Fé que és positiu. I ara també estava mirant les enquestes de valoració dels diferents expositors i veig que, o sigui, pràcticament tots, excepte 3-4 casos, que diuen que no tornaran l'any que ve, els altres diuen que sí, que tornaran i tenen la certesa de tornar. Després, això ja és una valoració que penso positiva en aquest sentit. I bé, contents d'haver pogut tornar a fer la fira en bones condicions i esperar que l'any que ve podem tornar-hi amb unes condicions sociològiques molt millors que les d'aquest any. No? Des de l'associació i des de l'Ajuntament, sí que el que es volia era que com més participació hi hagués de Banyoles millor, que miréssim que els estants, com més estants d'aquí, per potenciar més el comerç de proximitat nostra, s'ha aconseguit, vale? Hi ha més estants d'aquí i bueno, ja t'he dit que la gent, els d'aquí ja han dit que tots repetirien, per tant ja és una bona senyal. Aquest any també es va ampliar l'estand de l'Ajuntament de Banyoles, que a banda de fer la funció de punt d'informació de la fira, també actuava d'oficina d'informació turística durant el desenvolupament del Firestock. I la veritat és que bé, hi ha hagut gent que s'han portat fulletons, han demanat informació, tant de Banyoles com deia, no? de comarca o de fora de la comarca del Pla de l'Estany. També han portat algun producte de merchandatge, no? com bosses i els lanyards i les mascaretes que ara hem reeditat. I bé, jo parlava amb la noia, amb la tècnica de l'oficina de turisme, i diu, bueno, hem venut més que un cap de setmana normal d'aquest mes de gener a l'oficina. Bueno, és un servei més que hem volgut donar a la gent que ha vingut al Firestock i també contents de com ha anat. Doncs fins aquí aquesta passejada que hem fet per l'interior del pavelló de la Draga, que aquest últim cap de setmana de gener ha acollit el Firestock, la fira de rebaixes amb les oportunitats dels establiments de Banyoles i de la província de Girona. Ens veiem la setmana que ve amb més continguts del Banyoles Comerç i Turisme i mentrestant recordeu que encara ens queden uns quants dies de rebaixes i que es tancaran amb les gangues al carrer. Però això ja és avançar aconteixements i de moment ens quedem aquí al Firestock.